A Onda Cero Catalunya, lideratges. L'economia en clau d'igualtat amb Ariadna Belver. I ara, per acabar el lideratges d'avui, ens toca la secció Empresa en femení, que és l'espai del programa on donem a conèixer dones professionals, directives o emprenedores en projectes d'emprenedoria. I avui tenim amb nosaltres a la doctora María José Guerrero Torres, que és la presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Benvinguda al Lideratges, María José, i enhorabona per pel nomenament. Hola, moltes gràcies. Bé, explica'ns una mica la teva trajectòria i com arribes a que siguis nomenada presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, el COEC. Doncs mira, jo sempre he tingut una gran, d'alguna manera, interès per d'alguna manera, col·laborar amb el col·lectiu al marge de treballar. I sí que és veritat que aquest interès em va portar a col·laborar des de fa molt de temps al Col·legi d'Odontòlegs, primer com a una secció que hi havia, que eren joves dentistes, i després sí que és veritat que he participat com a membre d'alguna junta. Tot aquest temps, tot aquest bagatge, treballant paral·lelament com a dentista i com a docent donant classes i demés, doncs m'ha fet al final decidir-me a després de molts anys veient com es fan les coses, aprendre d'algunes i tenir molt clar que altres es poden fer diferent, i llavors això em va fer presentar la meva candidatura. Molt bé. Entenc que aquesta nova fase com a presidenta engloba una sèrie de responsabilitats i de temps dedicat d'una manera altruista, d'alguna manera, no? Com combines la teva part professional amb aquesta posició? Amb una agenda super quadrada. Clar. De fet, amb dos. Tinc l'agenda institucional, com tu bé dius, sí que és veritat que s'ha omplert d'una manera espectacular, sobretot en un inici. Estic molt contenta per la rebuda per part de tots els col·lectius, però és veritat que hi ha molta cosa a fer, i llavors això em fa que dediqui ara molt de temps a la institució. Paral·lelament tinc la meva agenda clínica, la meva agenda docent, i sí que és veritat que hi ha ocasions en les que molt ben planificat, però he de robar temps a una cosa per dedicar-li més a l'altra. I sí que és veritat que el que has de vigilar moltíssim és el tema de la família, amics, el teu entorn personal, que ara també està patint una mica, però jo crec que a poc anirà tot a lloc. Sí, segurament sí. I com veus, o sigui, des de la professió, com veus el paper de la dona dins de posicions directives o més del rang com el teu com a presidenta? Estem a prop d'aconseguir igualtat de gènere? Costarà una mica perquè encara hem de treballar. Primer, el tema de la paritat, jo estic veient que es pot enfocar de dues maneres. La primera, que és la pràctica, no? Que és que en realitat, si aconseguim que aquesta paritat arribi a òrgans de govern, això es traslladarà en el dia a dia a les clíniques dentals i demés. A les clíniques dentals ja està passant, o sigui, un 66% de professió feminitzada completament, són dones, les dentistes, i sí que és veritat que això no es reflexa del tot a nivell institucional. Ara sí que amb la nostra candidatura som 7 dones i 5 homes, és la primera vegada que passa una cosa semblant al Col·legi d'Odontòlegs, i sí que és veritat que jo crec que tot això ajudarà, però encara quan arribes a determinats llocs et trobes que hi ha molta feina a fer, però que els òrgans de govern marquin la diferència per mi és fonamental. I des del col·legi, com esteu? Quines línies estratègiques us heu fixat durant la teva trajectòria, el teu nomenament, el teu període? Quins són els punts que destaqueu més que interessen a tot el col·lectiu? Nosaltres ens hem centrat molt d'entrada en que es noti el canvi. O sigui, som una candidatura, que ja les candidatures, som una junta molt joves, no, farem els 40 anys de mitjana d'edat, i el que volem és que es noti aquesta feminització del col·legi, no? La millora en l'atenció al col·legiat, que sigui un col·legi molt més proper, molt més pròxim, més pràctic a l'hora d'enfocar l'atenció al col·legiat. També estem enfocant-nos molt en la formació.
a la formació, una formació rigorosa i de nivell que permeti als companys doncs, portar-la a terme a les seves clíniques i que realment sigui de profit. També, per què no, a l'àmbit social, no? Que sentin la seu, que sentin les seus al col·legi com propi, que no sigui una cosa aliena. I després sí que és veritat que es nota el toc femení en el tema de dedicar especial atenció a col·lectius que jo crec que, i no, la meva junta també, que necessita una atenció especial. Les dones, els nous col·legiats que s'incorporen, que comencen, que tenen dubtes, els companys que treballen al sector públic, en definitiva, millorar atenció sobretot a persones que ho necessiten més. I la comunicació, que és el gran repte, no?, de totes les organitzacions, no? Que realment no tots els col·legiats es poden apropar físicament a la seu. Avui dia funcionem moltíssim. Notícies, newsletters, correus electrònics, xarxes socials, doncs donar-li un toc totalment diferent i molt més proper a tot això. Molt bé. I ja per acabar, faries alguna recomanació a oients que ens estan escoltant, principalment dones, per arribar o per com guiar la seva trajectòria professional i per arribar a càrrecs directius o d'òrgans de decisió, com ho han de fer? Complicada pregunta. Potser complicada no tant, o més senzilla del que sembla, no? Al final has de creure molt en el que vols fer, en tenir molt clara la trajectòria de la teva vocació, i sí que és veritat que el consell principal és lluitar una mica amb aquest jo intern i no tan intern, a vegades és extern, que et fa pensar, sobretot quan ets dona, que quan fas una cosa estàs deixant de fer una altra, sobretot a nivell personal i de més. Està bastant demonitzat, això encara una miqueta, el tema de... a mi quan em feliciten, no? A vegades doncs, ho fan amb tota la bona fe, però sobretot a nivell masculí, aquelles... Jo tinc 2 nenes, no? I les teves nenes com estan, no? Com si jo tingués una malaltia o alguna cosa així. I realment és saber portar la vida personal, la vida professional, donar-li la importància que té a tot plegat i sobretot no sentir-se malament si algun dia li dediques una miqueta més a una que a l'altra o ho fas d'una manera diferent. Sí que és veritat que això, que per mi és el gran repte. Molt bé. Doncs enhorabona un cop més per aquest nomenament i endavant amb totes aquestes propostes i objectius que t'has fixat durant el teu mandat. Fins la propera i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Doctora María José Guerrero Torres, presidenta del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya.